Què tal, com estan? En aquesta entrevista d'avui, el diari Ara es congratula tenir a l'estudi la que va ser consellera de Governació, Meritxell Borràs. I n'estem contents perquè ens dona l'oportunitat de parlar del llibre que acaba d'escriure, 34 dies de tardor i un de primavera. Els 34 dies de tardor són els que va estar a la presó d'Alcalá Meco i el dia de primavera és el de, uns mesos més tard, a començaments d'aquest any, quan va casar-se. Va casar-se amb la seva parella, que li va demanar de casar-se a la presó. Tindrem ocasió de parlar d'aquesta i de moltes altres coses en aquesta entrevista que començarem ara amb Meritxell Borràs. Senyora Borràs, moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Com està? Prou bé, jo dic això, prou bé, perquè sóc molt conscient de que tenim un judici d'aquí pocs mesos, d'aquí uns dies, i que en aquest judici doncs ens pesen sobre tots nosaltres doncs acusacions molt greus. Finalment ha sortit un llibre que és el seu diari de la presó, que és com se subtitula. Escriure un llibre, publicar-lo sobretot, publicar aquest diari de la presó, per què? Jo vaig tenir molts dubtes, de fet, quan el vaig escriure no pretenia pas editar-lo i va ser al llarg d'una conversa doncs, amb el Jaume Siurana, que és un bon amic, en què va sortir el fet de que havia escrit un diari a la presó, no? I em va dir, home, Meritxell, això l'hauries de publicar. Vaig dir, Jaume, aquest diari jo no l'he escrit per publicar-lo, jo l'he escrit doncs, perquè segurament a mi m'anava bé escriure en aquells moments, en moments tensos, moments d'angoixa també, i per una altra banda també volia que recordar totes aquelles coses viscudes. No? En moltes ocasions he pensat que hauria de fer-ho, però no hi tenia el temps. En canvi, a la presó sí que hi vaig tenir el temps i em va semblar que era bo deixar aquest testimoni doncs, pels meus fills. Però després, doncs, quan se'm va fer la reflexió que seria interessant fer-ho, vaig tenir molts dubtes, insisteixo, però se'm va dir això, que era el testimoni de la presó, en aquest cas de la meva, però segurament cosina germana del que han viscut doncs, tots els altres presos, i que per tant potser sí que era bo doncs, donar a conèixer el que humanament, més enllà del, de que un doncs, ha estat consellera o el que sigui, que se'ns coneix en aquesta imatge professional, doncs a darrere o simultàniament hi ha la persona, no? I era bo també que la gent sapigués què és el que vivíem com a persones. Quan, mirant cap enrere, quan va ser la primera vegada que va pensar potser acabaré a la presó? Se'm fa difícil, però segurament quan rebo la primera querella, no? La primera querella, que des del meu punt de vista era molt inversemblant. Quan va ser això? Perquè jo diria que la primavera, no recordo el dia, però va ser la primavera del 2017. Del 2017, en el que, fruit de que nosaltres des del Departament de Governació vàrem tirar endavant doncs, un procés per homologar empreses per si creiem convenient comprar urnes, vam rebre una querella al secretari general, el Francesc Esteve i jo mateixa, per al fet de malversació de fons públics, quan no hi havia ni la utilització d'un euro públic, no? I quan tu veus que no només la fiscalia t'acusa, sinó que a més el jutge accepta la querella, doncs és evident que salten les alarmes, perquè és fàcilment comprovable, i més a dia d'avui, que no vàrem comprar urnes, però també en aquell moment no havíem disposat d'un euro públic ni s'ha disposat per comprar urnes. I per tant, allò era de dir, ostres, malgrat nosaltres no hem comès cap delicte, i és obvi i es veu, doncs aquesta querella ha estat acceptada, veurem què passarà. No dic això perquè en els últims temps, en què tots estem reflexionant sobre el que va passar, hi ha qui diu, no, és que els consellers que estaven en aquell moment, fixa't, no es pensaven que l'Estat arribaria tan lluny, que seria capaços de portar-los a la presó. Pensaven, bueno, ens poden inhabilitar, fins i tot poden disposar del nostre patrimoni, però no s'atreviran a anar a la presó. I per això li preguntava quan és la primera vegada que ho va pensar, no? I fins a quin punt era una possibilitat que cada vegada se'ls hi va fer més present.
Jo, des d'un punt de vista de legal i de justícia, i parlant amb el meu abogat, el meu pensament íntim, que era ja en aquell moment, segueix sent ara, en aquest moment, de pensar que, com a molt, nosaltres el que hem comès és una desobediència. I, per tant, correspondria això, una inhabilitació, una multa, però ja està, des del meu punt de vista, i crec que això ho podem defensar des d'un punt de vista de la legalitat, no ideològic, per entendre'ns, és que nosaltres ens hem bellugat en aquest àmbit. És veritat que, insisteixo, quan jo rebro aquella querella, dius, bé, una cosa doncs, és el que des del meu punt de vista la legalitat permet, i l'altra és com s'està actuant. No? El llibre comença amb una frase per la història, i quan dic això, gairebé ho dic literalment, perquè diu: «Soc a Brussel·les, el president ens hi ha convocat a tot el govern perquè vol parlar amb tots nosaltres lluny de pressions polítiques i mediàtiques». Vol afegir alguna cosa més, això? No, era així mateix. El president ens hi va convocar tots, i de fet jo m'enduc certa sorpresa quan veig que no hi som tots, però només hi vam anar uns quants. Sí. Yeah. No, li dic això perquè, com es pot imaginar, o com vostè sap, no se li escapa, hi ha molt interès a refer exactament què és el que va passar. Perquè del que va passar aquells dies sembla que se'n deriva una mala relació, per exemple, entre el president Puigdemont i el vicepresident Junqueras, i això, a més, després amara la capacitat també de consensuar polítiques dels uns i dels altres, no? De PDeCAT o Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. Però vostè sosté que tots van ser convidats i que hi van anar, bueno, que tots van ser cridats pel president i que hi van anar qui va voler. Jo així ens ho vaig viure i així ho expreso. I ho expreso, de fet, no ara. Això ho escric aquell dia mateix. Per tant, és el que jo vaig viure o el que jo vaig interpretar de les paraules del president. Sí. I aquell dia va començar una llarga llista de dies en què s'han de prendre decisions importantíssimes. Importantíssimes en la vida de qualsevol persona, i sense tenir totes les dades, que suposo que amb la seva formació científica és el que vostè voldria, no? Tenir totes les dades, no? Però fixin-se, per exemple, quan diu: «Truco al president i li ho comunico. Pel silenci que sento a l'altre costat, em sembla que es queda parat, no s'ho esperava, però tots som molt conscients de la complexitat del moment i per això es mostra molt atent i molt comprensiu. I el que li comunica Meritxell Borràs al president Carles Puigdemont és que crec que el més adequat per mi és tornar». Com va viure aquell moment? I com va arribar la decisió? Doncs aquell moment el vaig viure amb angoixa. Era una decisió rellevant, jo era conscient que era una decisió rellevant, que fes una cosa o una altra podia tenir conseqüències ben diferents i que, per tant, havia de prendre la millor decisió per tots, per mi, en aquest cas, i per la meva família, no? Per això jo vaig voler que vingués a Brussel·les, en aquell moment era Brussel·les, el qui és ara el meu marit, el Pere Carles, i que m'ajudés a prendre la decisió. M'hagués agradat poder-me traslladar a mi, però a mi em va semblar que si jo volia tornar després a Brussel·les, si ho feia des de Catalunya era més complicat. En canvi, voler anar a Madrid a declarar des de Brussel·les era més fàcil. Després no ho va ser de fàcil, però aquest era el meu pensament i per això ho vam fer. Decisió difícil, però decisió que vaig prendre convençuda, sobretot perquè hi ha qui em fa la darrera empenteta, però pensant molt profundament, molt dintre meu, de que jo no havia comès cap delicte doncs, que mereixés doncs, les penalitzacions que avui doncs ens volen posar. No? Diuen al llibre que s'imaginava que potser si triava l'opció de quedar-se a Bèlgica si podria estar molts anys. Sí, clar, aquest era el que et deien els abogats. Els abogats, l'abogat concretament, en aquell moment el Jaume Alonso Cuevillas, se li feia difícil dir les conseqüències de la nostra tornada a Catalunya, si seríem empresonats o no, i em deies que no ho sé, tot depèn, és que no en tenim coneixement. Però fins i tot que Bèlgica acabés sent un lloc per estar-s'hi tota la vida, igual també els tornava cap a Espanya, no? Evidentment, hi havia la possibilitat de que se'ns tornés i que, per tant, això podia ser pitjor si és que es produïa, perquè, doncs, se't llegiria com un... Com que un intent de fuga. Exacte, etcètera, etcètera. I per una altra banda, ni que t'hi puguis estar, escolta, jo entenc que el que s'ha viscut des de Bèlgica o des d'Alemanya
no ha estat fàcil ni còmode, no? Perquè és també una situació dura en cada moment. Bé, finalment la història és coneguda, Meritxell Borràs decideix anar a Madrid a declarar a l'Audiència Nacional i ja no en sortirà dels calabossos de l'Audiència, anirà juntament amb la consellera Dolors Bassa al Cala Meco. En fi, naturalment ara no reproduirem el llibre, en tot cas, si en volen saber més, aquí està per ser llegit, però vostè entra a la presó i a la presó descobreix un món. Ara que quan hi pensa, com el recorda aquell món? Home, un món dur, un món difícil per moltes coses. Un món dur per la realitat física, no? L'austeritat a la màxima escala, per les incomoditats. Bueno, una presó bastant tronada, d'altra banda, no? Sí, la nostra era una presó que l'espai exterior era més agradable que la dels homes, perquè era, en certa manera, ajardinat, per dir-ho d'alguna manera, però, en canvi, el que era estrictament la presó era vella. Una presó vella que no s'havia posat al dia i, per tant, feia un punt d'angúnia, no? Uh-huh. I, per tant, era una presó que, en aquest sentit, requereix una renovació segur i amb l'espai molt reduït. Jo crec que eren les cel·les més petites, sempre ho dèiem la Dolors i jo, quan estàvem a la presó i sortien les presó, concretament doncs la d'Estremera, dèiem, ostres, quines cel·les, no? Perquè eren cel·les grans, almenys així ho semblava per la tele, i en canvi la nostra era molt i molt, mm-hmm, molt petita. Per tant, això per una banda. Per una altra banda, el règim de la presó, que vol dir que se't tanca moltíssimes hores, els controls, els controls de cada dia, de l'hora d'anar a dinar, de l'hora d'esmorzar, etc, etc. El menjar també és un element, ja no només el propi menjar, sinó com menges, que no pots parlar, que has de fer una cua molt, bueno, molt estricta, com se't serveix, tot plegat és una mica com de pel·lícula. Allò que, clar, perquè les presons a tots ens queden lluny, no? Un, de fet, no hi pensa mai que anirà a la presó, no? Tenim vides normalitzades, per dir-ho d'alguna manera, i per tant no entra dintre del teu càlcul entrar a la presó. Potser sí fer altres coses, però no entrar a la presó. I per tant la presó et queda llunyana. Inclús aquest és un element que jo d'autocrítica que em faig a mi mateixa, pensant que he estat en l'àmbit polític, en l'àmbit públic, i aquesta no ha sigut una prioritat en cap cas per mi, no? I la presó té totes aquestes dimensions i també té la dimensió humana. El que representa, doncs, estar lluny dels teus, el que no hi puguis parlar, el que no hi puguis contactar, el fet de tenir com a companys, doncs, en aquest cas a la presó, persones en molts aspectes diferents a tu, persones d'altres països, molt majoritàriament, amb nivells culturals molt baixos, amb un nivell de pobresa molt important, i això vol dir que, doncs, en certa manera, la Dolors i jo érem unes privilegiades, no?, a la presó, perquè ella i jo teníem advocats que ens venien a veure i ens atenien les nostres necessitats, famílies sòlides que es preocupaven dels nostres i de nosaltres, i els recursos econòmics doncs, mínims necessaris per poder fer front a les petites coses que dintre de la presó un pot requerir. I milers de cartes. Ah, sí. Sí, sí, sí. Ho dic també per comparació amb les altres recluses, no? No, aquesta era, jo crec que amb això érem l'enveja absoluta de totes les recluses. Al vespre era quan se'ns donaven les cartes i tothom anava a veure si havia rebut alguna carta. Majoritàriament ningú rebia cap carta, o una, molt de tant en tant, algú. I a partir del primer dia que vam rebre la primera carta, l'endemà ja van ser 20, el següent van ser 40 i pico, així fins a 400 cartes, no? I encara que era, ja el moment aquell era una avalanxa, però el que passava era la part positiva, el veure que tanta gent pensava en nosaltres, que allò de no esteu sols era veritat. Eren cartes, totes elles, meravelloses, tant de la gent que coneixíem com de la que no coneixíem, però que ens volien fer arribar el seu patiment per nosaltres, la seva proximitat, el seu escalf. I per tant, jo això sempre ho dic a tot arreu, i no vull perdre avui l'ocasió per dir-ho, que la gent segueixi escrivint cartes, cartes en els presos. És de les coses que, com diu el Josep Rull, acaronen l'ànima, i per tant et permeten viure diferent aquesta presó,
I a vegades, potser, no sé si és així, però em sembla que per part d'algú pot ser així, des del moment que són a Catalunya, però segueixen empresonats. Potser algú ha deixat d'escriure cartes, no? No, segueixen dintre una presó i, per tant, les cartes són igual de necessàries. Les presons poden rehabilitar algú? Aquesta hauria de ser la funció. I què li va semblar? Que és complicat, que és complicat. És complicat. Jo no sé si hi posem tots els recursos perquè això sigui d'aquesta manera. Recursos bàsicament humans. Majoritàriament la gent que hi ha a la presó és que algunes d'elles no han trobat alternatives per tirar endavant la seva vida més que doncs, algunes portant droga d'un país cap aquí. Aquest era el cas més freqüent, no? Sí, que sembla. Sí, almenys dintre del mòdul no, que estàvem nosaltres. Vostè, sí. Perquè la nostra presó, en certa manera, se't classificava i en funció d'aquesta classificació tu estaves en un mòdul o en un altre. Nosaltres estàvem en el mòdul de respeto, que es deia, que per tant vol dir que gent que té la capacitat de respondre, doncs, a ajudar, a col·laborar, a seguir la normativa de forma respectuosa, i per tant eren persones doncs, correctes. Ara, és clar, hi havia altres mòduls que hi havia doncs, gent en què donaven la sensació que estaven dopats, que estaven drogats. Sí. Això potser com a conseqüència de les medicacions o del tràfic de drogues a la presó? Suposo que pot haver-hi tots els casos, no? De fet... Li van oferir mai droga? No, no. I de fet, però, en canvi, una de les medicacions que jo prenia, el tranquimacin, em diuen que a la presó no l'utilitzen perquè és utilitzada com a tràfic entre les preses, no? Malgrat, doncs, evidentment, procuren que no hi sigui, però, escolta'm... feta la llei, feta la trampa, que diuen, no? I per tant, doncs, també qui volia fer-ho, suposo que trobava les vies per fer-ho. Hi ha un moment en el llibre en què la Meritxell Borràs explica que li diu a la Dolors Bassa hauríem de ser espartanes. Per què? Sí, perquè quan arribes a la presó i veus, veus tot allò, no? Arribes a la conclusió, i nosaltres veníem d'una vida absolutament accelerada, amb moltíssima feina, amb un horari molt atapeït. Dius, bueno, ara no podem caure aquí en la deixadesa, en passar les hores sense fer res, en el pati, com veiem moltes preses que hi eren, no? Dient, a mi aquest dinar no m'agrada i jo aniré a l'Economato i em compraré. Bueno, ja no et pensis que podies comprar grans coses, eh? Podies comprar una llauna de tonyina o no sé què, vaig dir... No, jo crec que ens hem d'autoexigir viure a la presó com la resta de les preses i, per tant, vol dir en fer tot allò que correspon, menjar el que correspon i, si convé, nosaltres, doncs, escolta'm, no malbaratar, per dir-ho d'alguna manera, els diners a través de l'Economato. No? Jo aquest era un tema que em tenia molt obsessionada, que hi hagués un cert negoci a costa de les preses. En el llibre hi ha tota mena de detalls personals. Ara que estem parlant d'això, per exemple, vostès es van comprar un assecador de cabell i un televisor. Sí. No ha tingut, deixi'm que li pregunti, si no ha tingut vergonya d'explicar aquestes coses? Un punt sí, hi ha un punt que aquí també el tema aquest de que no sabia fins a quin punt publicar aquest llibre, perquè, bueno, publicar aquest llibre, o sigui, fer un llibre del meu diari, no? Perquè explico coses que formen part de coses molt personals, molt a lo millor petites o tal, però que sí que poden fer aquest punt de vergonya, no? De fet, jo som 5 germans a casa meva, 2 nois i 3 noies, i de les dues noies, que sempre hi ha com una relació més estreta, almenys així passa a casa, que som de fet les que estem més juntes per edat, també una em va dir que li semblava fantàstic, que sensibilitzaria la gent i tal, i l'altra em va dir, jo ni boja publico això, Meritxell, et despulles davant de la gent, és que expliques totes les teves misèries o les teves... però al final vaig arribar a la conclusió que era bo que també hi hagués doncs, la visió del que com a persona tots estàvem patint, no? I en aquest cas, doncs, aquesta era la meva de vivència. Ja. Posats a explicar la més íntima, la seva parella li diu em vull casar amb tu a la presó. Sí. concretament em diu ens casem. Ah, li anuncia. Sí, li dona per em fet. Diu ens casem. Perquè... No, suposo que n'havien parlat.
que... Sí, bueno, havíem parlat. Ell... Quant temps feia que eren parella? Doncs mira, ara farà 6 anys, no? Ja. Que, bueno, per que tant, potser parella. En aquests 6 anys s'ho havíem plantejat, parlat, no? Però també havíem dit que no ho faríem fins que els nostres fills fossin grans i fessin la seva vida. Que tenen fills per separat, sí, diguéssim. Sí, ell té els seus fills, jo tinc els meus, fem moltes coses junts, estem molt junts, però és veritat que ell està a casa seva i jo estic a casa meva, per dir-ho d'alguna manera. Anem amunt i avall tots dos, ja, ja. Però aquesta és la però no viuen junts, diguéssim. No vivim junts, no vivim. I a vegades deia, mama, estaria bé que poguéssim viure junts i tal, però era un trasbals molt important, són 5 fills i per tant això és una estructura rellevant. I llavors, bueno, sempre dèiem que ens casaríem quan els fills doncs, fessin la seva i allí ens casaríem. I en el moment de ser dintre la presó ens trobem que, escolta'm, això és com molt antic, això de les presons, i que, per tant, si no és la teva parella de fet o no estàs casat, ell no pot entrar a la presó i estar com amb les meves germanes. Sí, si no hi ha papers, no es pot demostrar que, diguéssim, no li poden donar tracte al seu marit o la seva parella. Exacte, i per tant vol dir que es queda a través del vidre com un amic, com una persona... Però que no la pot visitar en el vis-a-vis, per exemple. No. No, i per tant vol dir que sempre hi ha aquell vidre, aquell fred vidre, en què... Per veure la seva parella. Et separa, no? I jo li dic, escolta'm, em diuen que això serà així durant molt de temps, fins que no hagis demostrat que verdaderament ets la meva parella, que vens aquí de forma periòdica, que m'escrius cartes de forma periòdica, per tant, sobretot, escriu-me. Escriu. Ja sé que ho faràs, però escriu. Escriu-me. I tal, i si no, l'única opció és o que ens fem parella de fet o que ens casem. Llavors diu, ens casem. I es van casar, que és el dia de primavera. I ara viuen junts o tampoc? Seguim amb aquesta estructura així, però vivim molt més junts. És curiós, eh? És curiós, però ha passat aquest fenomen. Els papers tiben. Es veu que sí. Es veu que sí. Hi ha un moment del llibre en què vostè... clar, vostès veuen la televisió. En fi, veuen les televisions espanyoles, com expliquen les coses, però una de les coses que s'adonen és que en realitat normalment sempre parlen dels presos homes i que vostès més aviat passen com més inadvertides. Dolors Bassi, vostè, no? Sí. Això és així. Això és una cosa que ens deixa parades perquè... Si sempre es parla d'Estremera i Soto del Real. Sempre es parla d'Estremera i Soto del Real, es parla de los exconsejeros, però no de les exconsejeres, i aquesta és una realitat. O sigui, la invisibilitat de la dona també quan és presa, quan és reclusa. Allò del sostre de vidre que existeix amb les dones i existeix també per als moments aquests de dificultats i la presó. I per tant, aquesta és una realitat que ens sobta i el qual la Dolors hi és molt amatent i em fa ser a mi també, per dir-ho d'alguna manera, militant de que això ho hem de trencar i que d'alguna manera doncs, hem de fer arribar de que també vaja, que hi ha homes i que hi ha dones. I quan sortim les dues de la presó, aquest és un tema que, sobretot també més ella que no pas jo, mirarà de fer-ho arribar als mitjans quan s'han despistat, perquè jo estic segura que no és un tema de mala voluntat, sinó és això, aquesta invisibilitat, no? Que ni s'hi pensa, que encara és més gros, segons com. Ni s'hi pensa i, per tant, no es diu les dones. Suposo que l'ha anat a veure a la Dolors Bassa. Sí, l'he anat a veure a Alcalá Meco i també aquí al Puig de les Basses. I se li deu fer molt dur veure-la a ella i després marxar, que és el que passa sempre quan vas a la presó i te'n vas, no? Sí. Anar a veure els presos és dur, però anar a veure a la Dolors per mi és especialment dur. Perquè, sobretot quan anava al Alcalá Meco, però la darrera vegada que vaig anar a veure la Puig de les Basses també se'm va fer molt, molt difícil. Perquè és això el que tu dius, és marxar i deixar-la dintre. I, bueno, aquests 30 dies hi vam ser juntes, no? I per tant, anàvem les dues a la visita i després les dues tornàvem cap a la cel·la explicant-nos com havia anat aquella visita, què han dit els teus fills, com has vist a la teva germana, etc. Has plorat, no has plorat, totes aquestes coses. I ara te'n vas i et fas la mateixa pregunta, no? Penses, amb mi ha estat bé, l'he vista forta, l'he vist sòlida,
però ara quan haurà girat potser s'haurà fet un tip de plorar, no? Perquè ella, per exemple, m'ho diu, no saps com et trobo faltant, no t'hi vull per res aquí dintre, però no saps com et trobo faltar, i estic segura que quan gira, doncs, per mi està molt contenta, però esclar, ella hi és. Doncs li puc assegurar que és un sentiment també a l'altra banda, és a dir, jo no sé quan un pres va cap a una visita, si va molt content, suposo que sí, i quan acaba la visita si surt fotut, suposo que sí, bueno, a l'altra banda del vidre és exactament el mateix. Efectivament. És a dir, quan un arriba a la presó, a l'hora que li han dit, nota un neguit, veu les altres famílies, entra tothom parlant en veu alta, i en canvi, quan és l'hora de... quan s'ha acabat la visita, tothom marxa en silenci. No hi ha conversa. Sí, Aquest és un llibre també per explicar, per justificar fins i tot, per què no va continuar en política? No. Aquest és un llibre, potser sí que jo m'ho explico a mi mateixa, però no l'he editat per això. Jo l'he editat per l'altre vertent, per explicar doncs, el que es viu dintre la presó, el que representa, i per tant que se sigui molt conscient. I a més, perdona'm la petulància o no sé quina seria l'expressió, a mi m'agradaria que aquest llibre no llegís la gent que està convençuda que potser no mereixem la presó. A mi m'agradaria que aquest llibre i d'altres, no? Per exemple el dels fills, el llegissin gent que doncs tenen actituds molt dures, que han estat companys en el Parlament i que sapiguessin el que humanament es viu. Perquè potser també certes actituds serien diferents. I a mi m'agradaria que aquesta reflexió hi fos. L'han escrit o la van venir a veure adversaris polítics? No. Al sortir de la presó sí que algú em va fer arribar algun missatge, sobretot regidors de l'Ajuntament de l'Hospitalet, d'Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa, i aquí va ser una regidora socialista i jo em vaig posar en contacte amb l'alcaldessa d'Hospitalet. Vostè la va trucar? Sí, quan passaven molts dies i veia que no... Bé, també vull ser empàtica per l'altra banda, no? Potser també hi havia aquest punt d'incomoditat que quan ens vam veure m'ho va dir, pensava, no, i què em dirà? I potser em contesta, sí, molt contenta, però no sé, no? Però em va semblar que ella i jo ens trobaríem pels carrers d'Hospitalet. Jo anava a l'Ajuntament a veure el grup municipal i per tant me la podia trobar. I quan ens veiéssim, què bé ens havíem de dir? Era fàcil que llavors a mi em sortís, jo sóc una persona de caràcter, era fàcil que a mi em sortís alguna expressió antipàtica, no? I, bueno, no les vull tenir situacions antipàtiques i tal, i prefereixo dir les coses bé, i per tant vaig poder tenir una xerrada amb l'alcaldessa d'Hospitalet fruit d'aquesta trucada, i que ella me la va tornar, i per tant en aquest sentit també agrair-li. Ja. Potser falta empatia, o potser és que el procés ens ha tensionat tant a tots que ens hem sentit en un bàndol i aleshores no volem saber res de l'altre. No és el meu cas, no és el meu cas. Jo penso d'una determinada manera, però tinc amics que em pensen de totes. No veig per què he de deixar de ser amic o de compartir coses que m'agraden amb tots ells. I jo crec que puc tenir una conversa ben serena i tranquil·la per parlar de tots aquests temes. Mm-hmm. Ara, com vostè ho ha dit al començar, hi haurà el judici. S'enfronta la possibilitat de tornar a la presó. Sí. Com ho veu? Com ho viu? Amb serenitat per una banda i per l'altra, lògicament, espero que no sigui així, però aquesta possibilitat hi és perquè se m'acusa de malversació i la malversació està penalitzada en presó. Hem sentit a Oriol Junqueras, a Joaquim Forn, a Jordi Cuixart, a Jordi Sánchez dient no tindrem un judici just. Vostè també ho creu?
Jo prefereixo pensar que ha de ser just aquest judici i que, per tant, tot el que posarem nosaltres sobre la taula doncs, serà valorat. Jo vull veure-m'ho així. Tot i que és molt curiós, vostè ho diu, ho he sentit també d'altres presos, consideraven que era un gran avenç passar de l'Audiència Nacional al Tribunal Suprem, no? Bueno, ja ho veu, n'hi ha alguns de companys seus que gairebé sí. Ja fa un any que són a la presó, no? Perquè es va produir el fet de la mesa. I suposo que això a nosaltres ens va possibilitar veure que potser estar en el Tribunal Suprem tindria unes conseqüències diferents. Nosaltres vam anar a l'audiència i la situació va ser molt dura, molt distant. Vam parlar poc perquè no ens ho havíem pogut preparar. Jo, per exemple, tornava de Brussel·les i ho vaig dir, és que no m'he pogut ni llegir. Bueno, però si a més, vostè perquè ho va llegir als diaris, però la citació va arribar la vigília d'un festiu. Sí. I l'endemà del festiu ja havien exacte, de ser a Madrid. Exacte. I per tant, no t'ho havies pogut mirar, preparar, aviam què diré, què no diré, com m'ho plantejo, el que suposo que tothom fa quan té un judici al davant. I per tant, vàrem intervenir molt poc. Però a mi almenys ni se'm va mirar la cara mentre jo parlava. Es mirava el telèfon. Parlava la jutgessa la Lamela. Sí, la jutgessa Lamela. I per tant, tu tens la sensació, potser sí que t'escolta, però tens la sensació que has omís, no? Aquesta és la sensació... Com sigui, no és molt educat. No. I per tant, això. I després, els de la mesa van aconseguir aturar el seu judici i que passés al Suprem. I ells no van entrar a la presó. Per tant, el nostre raonament era molt... Sí, tenia algun fonament. Primet, sí. Si tu vols, però hi havia un fonament sobre el que havia passat doncs, amb els membres de la mesa. Com segueix ara la política? És a dir, creu que pel preu que ha pagat vostè, que pot continuar pagant, que està pagant la Dolors Bassa, els seus companys, etcètera, tot allò es va fer molt malament o no li veu tant de sentit, se'n rebia, té esperança encara, no sé, se sent part d'aquesta manifestació de l'altre dia del milió de persones que continua demanant independència? Jo vaig anar a la manifestació, és clar que hi vaig anar. Vaig anar perquè, com sempre, doncs, molts milers, un milió, ha dit la Guàrdia Urbana, no? De catalans, tenim un pensament que jo crec que és lícit. Voler la independència, jo crec que, escolta'm, per què no ha de tenir un aquest pensament? Aquest és el meu pensament intern i crec que doncs, és com qualsevol altra idea, que l'has de poder defensar com la fem nosaltres. Des de la tranquil·litat, des de... la convivència i des de les coses correctes, no? Per tant, hi vaig ser en aquesta manifestació i aquí jo no m'he bellugat, per entendre'ns. Ara, jo ja abans d'acabar l'anterior mandat, tenia clar, aquest era un tema que a mi sempre m'havia preocupat, de que tu entres en política però has de poder-ne sortir i has de poder-ne sortir correctament. Jo he vist massa gent arrossegant els peus alhora que pues, potser, escolta'm, no hi pots ser eternament sent diputat o sent conseller o sent el que sigui i per tant t'has de reubicar professionalment. Jo ja ho tenia decidit prèviament i amb tot el que va passar, doncs... Encara més motiu, diguéssim. Amb més motiu, segurament. Sí. No? Meritxell Borràs, moltíssimes gràcies per haver vingut. Si em volen menys, aquest és un llibre... que es pot llegir no només pel que diu, en certa forma també pel que no diu, pel que insinua, en què hi ha una mirada sobre la política, és clar, per descomptat, això ho sobrevola tot, però sobretot pel factor humà del polític, sobretot quan a causa de les seves idees i per voler que tothom s'expressi a través d'un referèndum acaba a la presó. Aquest és un llibre que parla d'uns dies, d'un temps, d'unes trajectòries que són història. Malauradament són present, però són i seran història. Moltes gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres. Gràcies també per haver-nos vist i esperem els seus comentaris al peu de la finestra on han seguit aquesta entrevista. Fins a la pròxima.